Bon dia, titis, bon dia, estrelletes. Fa no gaire em vaig fer la meva primera prova d'antígens i me la vaig fer a mi mateixa, que és tota una experiència. Abans de res, deixeu-me posar-vos una mica en context. Jo ara mateix visc a Suècia, estic estudiant, i Suècia és un dels països europeus que ha pres decisions més diferents durant la pandèmia, per dir-ho d'alguna manera. Fa poc, aquí a casa vam fer un sopar de benvinguda pels meus companys de pis. El que passa és que venen de països diferents, han estat viatjant últimament, llavors vam decidir ser responsables, no jugar-nos-la, i durant el sopar, ni que vivim junts i no hi ha restriccions així severes, doncs igualment fer-nos una prova d'antígens. Vam fer el test tot i estar vacunats, perquè tot i estar vacunats podem seguir passant el Covid, podem seguir posant-nos malalt i transmetent-ho a altra gent que pot tenir un sistema immunitari més compromès. Aleshores, he pensat que per fer aquest vídeo una miqueta més distès, el que faré serà un vídeo de reacció, reaccionant com jo em vaig grapar posant un pal pel nas, bàsicament. No sé molt bé com funcionarà això, però serà divertit. Vale, molt bé, veig que començo llegint les instruccions, molt bé, sempre és important llegir-se les instruccions tot plegat, sobretot quan parlem de temes de medicaments, test d'antígen i tot això. Aquí és interessant perquè en les instruccions em diu bàsicament que pot ser que el test no detecti Covid, que hagi modificat lleugerament alguns dels seus aminoàcids en la zona que és la diana pel test. Bàsicament estem parlant d'un assaig de flux lateral, és a dir, una immunocromatografia. El test d'antígens, tal com diu el nom, és ràpid, és a dir, que el que farem bàsicament és mirar si tenim restes de virus en nosaltres. No estem buscant anticossos, sinó que el que estem buscant són antígens, és a dir, fragments concrets del virus. Vale? Molt interessant la cara que faig quan estic concentrada, molt bé. I ara aquí el que estic fent bàsicament és agafar el buffer, que és una substància líquida concreta, i l'estic posant en una potet aquest petitons, que vindria a ser un Eppendorf, jo crec, un pot molt petitonet, que és on posaré la mostra. Faig molt atentament, aquí patia molt per veure si em cauria cap enfora. És apassionant. El pròxim cop faig unboxing de... I ara el que estic obrint, i que està molt ben segellat, és el pal que em posaré pel nas. Estic una mica sorpresa. Com podeu veure, m'estic passant superbé. Anem cap endins. És tot un procediment preciós. Jo recomano molt que us graveu fent-ho perquè és preciós, com podeu observar. I llavors sí, un cop te l'has fet amb un nòstril, te l'has de fer també per l'altre, que és bastant repugnant perquè surt una miqueta en plan humidet. Ai! Jesús, salut! Aquí. Bé, acte seguit, el que estic fent, bàsicament estic posant el palet que m'acabo de posar pel nas dins del tubet i llavors l'estic girant uns quants cops per assegurar que la mostra, és a dir, la mucosa aquesta, es quedi amb la solució líquida que he posat abans. El que passa amb la prova d'antígens és que té una alta especificitat però una baixa sensitivitat. És a dir, que si et surt un positiu tens moltes possibilitats de que realment tinguis Covid, però que surti negatiu no necessàriament vol dir que no tinguis Covid. Mentre esperem, aprofito per explicar una mica la diferència entre sensitivitat i especificitat. Especificitat, bàsicament, és la proporció d'aquells que no tenen la condició, en aquest cas que no tenen Covid, i que tenen un resultat del test negatiu. Si, per exemple, dona un 90%, doncs el que vol dir és que un 90% de la gent que no té Covid, doncs surten que no té Covid. És que és un embarbussament, això. En canvi, un tema de sensitivitat el que vol dir és que la gent que sí que té Covid, la gent que està malalta, doncs que li surt un resultat positiu. És a dir, els positius reals. Si sortís superelevat, vol dir que aquest test té una gran capacitat de trobar aquells que són positius. Per què pot ser que el test surti negatiu però que realment sí que fossis positiu? Doncs perquè, per exemple, no has fet bé l'extracció o perquè, per exemple, no tens prou càrrega viral, que és el que es diu a quanta quantitat, diguéssim, de virus tens. En tens molt poc, et fas l'extracció, ho poses, però no n'hi ha prou com perquè realment surti la prova del test. Exacte, apreto ben fort perquè surti el màxim possible. Llavors aquí, bàsicament, el que faig és agafar la targeteta i poso el lloc on hi ha la S, el lloc del sample, en català, la mostra, 3 o 4 gotetes. I ara, esperar. Això us vaig explicar mentrestant. Bàsicament, el que està passant aquí és que poso la mostra en el lloc de la S, en la sample, mostra, i acte seguit el que passarà és que la mostra començarà a córrer, és a dir, començarà a anar cap endavant. En el lloc on l'inici de la targeteta, el que hi ha són anticossos, i aquests anticossos estan marcats amb partícules d'or, sí, es veu espectacular. I bàsicament la idea és que la unió d'anticòs-antigen és quelcom molt fàcil, anticossos és el que produeix el nostre cos
i bàsicament el que fan és unir-se amb un antigen, és a dir, una partícula aliena, generalment. Llavors, aquí, per exemple, el que estem fent és buscant antígens, trossets de fragments molt específics de Covid. Aleshores, aquests estarien en la nostra mostra, la que hem tret del nostre nas folgant cap endins, i llavors, quan ho posem a l'inici d'aquesta targeta, s'uniran, si hi ha Covid, s'uniran amb aquests anticossos i començaran a córrer cap endavant. Aleshores, posem la mostra. La mostra s'uneix o no s'uneix anticossos depenent de si tenim Covid o no. I comença a córrer endavant. Aleshores es trobarà amb 2 ratlles. La primera és la de test, que és la que ens interessa perquè és la que ens dirà si tenim Covid o no, i la segona és la C de control. Aleshores, tant la C com la T, en aquell lloc de la targeta, tornem a trobar-hi anticossos. Aquests anticossos estan enganxats a la targeta i aleshores el que passarà és que si s'uneixen amb quelcom hi haurà la ratlla de color. I quina diferència hi ha entre els 2 anticossos? A la part de la T hi trobarem anticossos, però aquests s'uniran només amb partícules, amb fragments de Covid específics. Aleshores, si aquests anticossos que estan enganxats s'uneixen, trobarem una ratlla i això voldrà dir que tenim Covid. Si en canvi la mostra, quan arriba a la marca de la T, no porta antígens, no porta Covid, no hi haurà marca per mostrar. Però continuem, perquè arribem a la C, i la C és el control. I per què volem controlar? Què és el que volem controlar? Volem assegurar que el test funciona, que no hi ha algun error o que no ens hem equivocat d'alguna manera. Aquí el que trobarem seran anticossos secundaris. Això el que vol dir és que són anticossos que reconeixen a altres anticossos. Així doncs, quan a l'inici havíem posat aquesta mostra que s'havia unit o no amb els anticossos i aquests anticossos havien començat a córrer cap endavant, units o no, doncs quan arribin a la part de la C, sí que s'uniran en aquests anticossos secundaris. Sembla molt complicat, però us prometo que no ho és tant. Si hi ha ratlla a la part de la C, vol dir que el test ha funcionat, vol dir que els anticossos que hi havia al començament de tot, aquests que sí que podien córrer amunt i avall, sí que existeixen. Si en canvi no hi ha marca de la C, alguna cosa hem fet malament. I tornant a l'inici, ara entenem per què les instruccions deia que si hi havia alguna modificació el test podria sortir negatiu, perquè si hi ha aquesta unió amb els anticossos i l'antigen canvia una miqueta, aquesta unió no pot ser possible. I aleshores el Covid marxarà lliurement com si no passés res i l'anticòs pensarà que no hi ha Covid. Però serà una enganyifa i realment sí que tindrem Covid. Aprofito mentre esperem que vagi corrent la mostra, que la prova d'embaràs és una cosa super similar. És el mateix tipus de test, en aquest cas directament hi posem la mostra, és a dir, l'orina, i el que estarem detectant allà és la hormona gonadotropina coriònica humana, que bàsicament és HCG. Però bueno, no ens anem del tema. Aquí el que estem detectant és Covid. Covid. És Covid? Porto tot el vídeo dient-ho malament? Covid. Nassos, ho hauria de saber això. Culparem en la immersió sueca. Vale, llavors, últim repàs, a veure si tothom ha aconseguit entendre-ho. Agafem la mostra, posem la mostra a la S. La mostra comença a córrer, però abans de tot, quan es troba amb la S, es troba anticossos que sí que poden moure's. Aquests anticossos, si troben Covid, s'hi uniran, si no, correran igualment. I continuen endavant cap a aquesta cursa. Arriben a la T. I a la T, si hi ha Covid, s'unirà amb els anticossos que estiguin allà enganxats. D'aquesta manera sortirà una ratlla vermella. Si no hi ha Covid, aquests anticossos que estan enganxats no es podran unir amb res i no hi haurà ratlla. Continua la mostra corrent i arriba a la C. I a la C tenim el control. Aquells anticossos que hi havia al començament de tot, que eren d'or, arriben. Si arriben, perfecte, s'uniran amb els anticossos secundaris que estan esperant, a la ratlla C. Si no arriben, alguna cosa ha anat malament, aquest test no funciona bé, comprem-lo de nou i tornem a posar-nos un pal ben endins del nas. Tema divertit, 2 dies després del sopar, 3 o 4 persones van posar malaltes amb símptomes similars als de Covid. Resulta que cap d'ells tenia Covid, senzillament era que havien passat un refredat, perquè algú va venir amb un refredat i, com recordem, hi ha altres malalties que també són infeccioses. Que això és un tema molt interessant perquè ara amb el tema de la pandèmia, amb el tema del confinament, de les mascaretes, tot això, ens hem oblidat de malalties que acostumàvem a passar abans generalment, però ara com que tampoc tenim tant contacte estret, doncs aquestes malalties no són tan prominents. He parlat molt ràpid avui, crec, oi que sí? És que com que no tenia guió, m'he anat accelerant. Com la mostra que corre. I això és tot. Espero que ho hagueu entès. Digueu-me porfa si es diu Covid o Covid, o si no ho dic com em surti. Bona nit, titis. Bona nit, estelletes. Vaig a fer el tancament del vídeo ràpid perquè el sol m'està tornant una miqueta boja. Bàsicament dic que em podeu trobar a les xarxes socials com @soctastaulletes, que si voleu podeu subscriure-us i em fareu molt feliç, que tinc altres vídeos científics i no tan científics i que formo part de la comunitat de divulgació Neurones Fregides. Feu un cop d'ull que mola molt. I també que he adoptat una tomaquera.